La penalització en la suma de la primera i aquesta segona sèrie, la segona secció, la dels tubs, on amb anterioritat Pi ha fet 0 punts de penalització, els mateixos que Jordi Marimon. Ot Pi, secció número 2, la prova de fer tot amb una sola roda, ara ha pujat la del davant, això no penalitza. Continua encara amb 0 punts en aquesta secció. Són moments de màxima concentració pel pilot en aquests instants. Ha pogut apujar la roda del davant i ara provarà de pujar també la del darrere en horitzontal. No té la bicicleta prou ben col·locada i per això prova de fer-ho novament. Ara ha pogut pujar alhora les dues rodes i immediatament encara ja la bicicleta pel camí de baixada d'aquesta secció número 2. Va a 0 en aquesta zona. Repetim d'aquesta manera l'actuació de la primera passada. És un 9-0 per Otti. Recordem, la seva puntuació fins ara és de 10 punts. Otti, 4 Jordi Marimon, que ara farà aquesta secció dels tubs. Ha entrat molt bé superant el primer escull d'aquesta secció, que, com poden comprovar, presenta algunes diferències respecte a la primera volta. D'aquest supervisor, trial 5, organitzat en casa de Catalunya. Opta per seguir el mateix sistema que ha fet servir Otpi. En aquesta secció, en aquest cas Jordi Marimon. Són l'únic de les zones que siguin un puntet difícil, si no... Ho ha aconseguit molt bé el primer intent. Això provoca els aplaudiments del públic, que en una quantitat respectable s'ha donat cita a aquest Palau dels Esports de Montjuïc a Barcelona. Repetim que aquesta prova es va disputar el dimarts 11 de juliol i que TV3 els ofereix ara aquest resum en diferit. Quina llàstima, fiasco, Jordi Marimon. Un 5 en aquesta secció número 2. És a dir, Jordi Marimon acumula un score de 9 punts i aquest fiasco contribueix a donar més emoció al desenvolupament final d'aquest Trial 5 Superindoor Ciutat de Barcelona. Perquè recordem que Nietzsche ha finalitzat la seva actuació amb 12 punts. Dèiem que en aquell moment era el teòric tercer classificat, però atenció, perquè Kenichi pot donar la sorpresa i, curiosament, sense dependre d'ell, perquè a hores d'ara, Otpi, aquest home que veiem en acció, a la zona número 3, ja porta 10 punts. Té de superar aquests 2 punts, Otpi, i 3 punts. Va a 0 en aquesta secció de les travesses, una zona clàssica, també, dels trials amb moto. Hem vist com ha pogut fer aquest tirabuixó perquè, com ens comentava abans Pere Pi,
li va millor abordar aquesta secció des del cantó esquerre que no pas pel cantó dret. Està pujant molt bé Otpi a aquesta zona número 3 de les travesses. L'últim escull. I tot seguit el camí de baixada.